Amb el següent punt de l'ordre del dia. Que és la moció subsegüent a la interpel·lació al govern sobre les conseqüències de les normes imposades pels mercats financers respecte a les polítiques públiques, presentada pel seu grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Per exposar-la té la paraula la diputada senyora Maria Sirvent, com vulgui. Bé, bona tarda. A la interpel·lació que vam fer abans d'aquesta moció, nosaltres vam demostrar i vam provar una sèrie de realitats en base a exemples i dades concretes. En primer lloc, vam demostrar que el suposat creixement de l'economia no té unes conseqüències positives per a la majoria popular i treballadora, perquè els beneficis econòmics acaben a les butxaques dels més rics, que segueixen guanyant diners a costa de precaritzar les nostres vides. De fet, mitjançant dades concretes, vam demostrar que la majoria popular i treballadora treballem més que fa anys i cobrem menys, perquè les empreses han optat per guanyar competitivitat a costa dels nostres drets laborals. També vam demostrar que les dones i les joves som les que paguem la factura i que si considerem diferències per sexe, tots els indicadors sistemàticament ens mostren una situació més desfavorable per a les dones. Menys renda, més risc d'exclusió i més pobresa. També vam poder provar que uns pressupostos condicionats pels objectius fiscals de deute, de dèficit i de despesa que ens marquen els mercats financers, la Unió Europea i, per últim, l'Estat, mitjançant la Llei d'Estabilitat Pressupostària del 2012, no seran uns pressupostos que posin al centre la vida ni la sobirania educativa, ni la residencial, ni la sanitària, i que no seran uns pressupostos que mereix la majoria treballadora d'aquest país, perquè ni tan sols es podran revertir les retallades protagonitzades i consolidades pels successius governs, tenint en compte aquestes imposicions que ens marquen els objectius fiscals. Finalment, vam demostrar que el govern de la Generalitat està absolutament collat pel fla i que no disposa de capacitat per controlar les finances autonòmiques. Davant d'aquests fets, vam afirmar que el govern no estava disposat a anar més enllà d'aquestes imposicions fiscals, que no estava disposat a revertir les retallades i que tampoc tenia voluntat de revertir privatitzacions cada vegada més creixents i que havien decidit gestionar la poca autonomia que li queda a aquest Parlament. També ens va dir l'altre dia el senyor Aragonès que el 18 de setembre van rebre una carta de l'Estat en la que s'amenaçava la Generalitat amb una nova intervenció financera si no es prenien les mesures per corregir aquesta desviació de dèficit. I nosaltres ens preguntem que quina intervenció més pot fer ja l'Estat. A part d'intervenir la Generalitat mitjançant l'obligatorietat d'enviar informes mensuals a l'Estat, de demanar permís per contreure qualsevol tipus de deute o de retre comptes de forma constant per part del govern. Cada dia ens escanyen una mica més i nosaltres els hi anem consentint. I hi ha molta gent a la que ens hi va la vida. Vam posar de manifest també que això té unes conseqüències molt concretes. Ho hem vist amb la resposta a aquesta amenaça que ha conclòs amb un tancament de caixa abans d'hora i, per tant, amb una contenció de la despesa ja prevista, perquè per desobeir allò que s'aprova en aquest Parlament en base a imposicions estatals sembla que no tenim tants problemes. Per nosaltres, ja ho hem dit, la reivindicació independentista esdevé una oportunitat per superar aquest marc i millorar les condicions de vida de la majoria popular i treballadora. I els hi repetim, no hem vingut al Parlament a gestionar les engrunes d'una autonomia absolutament intervinguda i que serveix com un instrument d'assegurament del capitalisme. Però avui ens toca passar de la crítica a la proposta i, per tant, ens toca explicar què és el que la CUP faria i, per tant, ens toca explicar la nostra proposta política per revertir aquesta situació de dependència i de falta de sobirania. Amb aquesta moció proposem mesures que forçosament s'han de desenvolupar des d'una lògica rupturista i desobedient, però que ens ajuden a avançar cap a un projecte transformador del sistema productiu i cap a un model que vinculi la producció amb les necessitats socials i materials i que permeti, per tant, el desenvolupament humà. Un model productiu que posi la vida de les persones al centre i que, per tant, respongui als drets i les necessitats de les classes populars. Necessitats que, per tant, sempre estaran en sintonia amb els processos de reproducció de la vida. Hem de tenir present que en un escenari de ruptura amb el règim del 78 i amb tot el que això representa i, per tant, en un escenari de construcció nacional i transformació social, això
no ho podrem fer de la llei a la llei, no es produirà amb un trànsit màgic i, per tant, tindrà costos personals, polítics i col·lectius i hem de fer un procés de construcció nacional de llarg abast. Per aquest mateix motiu, nosaltres, en base a aquesta estratègia rupturista, entenem que cal comptar amb el màxim suport d'actors polítics i socials, però també creiem que cal contemplar de forma prèvia, de forma sòlida, un treball exhaustiu de recuperació popular de sobiranies energètica, alimentària, residencial, sanitària, i per això, amb aquest objectiu, entenem que és absolutament necessari tenir un sector públic fort, és absolutament necessari desobeir aquests objectius fiscals que ens imposa la Unió Europea, cal que implementem mesures de redistribució de la riquesa i que fomentem una demanda interna vinculada al benestar i l'ocupació. I per tant, que millorem per treballar per les condicions laborals de les treballadores i també és necessari que creem una banca pública. Gràcies, diputada.